celebren una vegada més els seus 38 jocs florals, que els porta una feinada, però que és magnífic. Ara ella ens explicarà una mica en què consisteixen i com ho fan. Bon dia, moltes gràcies d'estar aquí. Nosaltres aquest any els 38ens Jocs Florals els volem dedicar a la memòria del poeta Joan Vinyoli, perquè creiem que en aquest any de l'any Vinyoli és el que considerem que s'ha de fer un cant a la poesia. La poesia ens ajuda a demostrar els sentiments i creiem també que la poesia ensenya als nens la nostra llengua, els ensenya a utilitzar la llengua i a demostrar els seus sentiments. I també a través de la poesia aprenem que s'ha de treballar amb esforç i perseverança per millorar cada dia les coses que estem fent. Volem que aquests Jocs Florals siguin no tan sols la recollida dels premis de tots els treballs literaris fets, dels concursos de ciències i dels Premis FEMAR, sinó sobretot un cant a l'expressió, un cant de defensa de la nostra llengua. Segur que serà un èxit, com sempre. Moltes gràcies a vosaltres. Bienvenidos a los 38 Juegos Florales del Colegio Virula. Els Jocs Florals són una festa literària i sempre compartim tots plegats les paraules ben escrites d'escriptors i escriptores que ja formen part de la nostra història. Enguany celebrem el centenari del naixement de Joan Vinyoli i és amb els seus poemes que volem aprendre a caminar sent perseverants, sense defallir amb il·lusió, encara que ens equivoquem. La poesia és paraula plena de tot allò que jo m'hi vulgui trobar. En aquest espectacle, la paraula feta poesia serà acompanyada per la música i recitada pels alumnes de primer quart de secundària. Filla del cel, allà, la poesia, un dia vaig trobar de bon matí, en un tombat secret que jo sabia, però el torrent humil la vaig sentir. La fressa del venir de les aigües es va fent més poderosa cada cop, tancant finestres i portes. Sols a la taverna dels oratges se senten les màquines de joc. Encara allí pots veure canya en globs petits. Giràndoles d'estrelles il·luminen el cel més negre que una bola de llop. La serp del vent, desenroscada, xiula pels carrers. De l'illa llampaguejada gira el far. Els gavians travessaren dins meu. Els crits de la nit negra i els udols en mi també. Anys i més anys, en dies de sequera, per l'àrid temps. Les coca amb poca sal, que no perdessin el seu gust i sense massa condiments. Ser prou amics, que no estimeu la cuina complicada. És hivern, la posta promet els dies vells i en temps de primavera el cor alegre incita sovint a l'enyorança amb xiscla i veu d'ocells. En ser l'estiu, com un fogar palpita, tan lenta que no sembla precedir la nit. Sigues fidel a les petites coses, no t'has donat volar sobre el callat abisme. Pel fràgil punt suspès del cant humil assagen incert, buirós camí d'aquesta a l'altra vora. Caduques flors al prat, un raig de sol efímer, són ara talismans que tot ho transfiguren. Les portes del ponent, de bat a bat, se t'obren. Una altra cada cop més àrid, al fons de l'avinguda, el comerà s'ha tornat una taca de silenci vilós que ja no esquinça cap lladró. Planura enllà i es apaguen de pressa. Adéu, adéu. Cadascú de vosaltres aquí presents teniu una veu única, una manera genuïna i personal de dir les coses.
Aprofiteu, i aprofiteu que el fet d'escriure és gratificant, terapèutic i t'ajuda a preguntar-t'ho tot i a buscar respostes dins teu. Tampoc importa si escriviu pels altres o per vosaltres mateixos. Potser cap text vostre sortirà a la llum, o sou dels que preferiu l'anonimat o la solitud en el fet d'escriure. Quin millor públic que vosaltres mateixos. Escrivint, donem vida als nostres pensaments, que d'altra manera serien efímers, desordenats, i que tot sovint dormen al cap de cadascú fins que a través de les lletres els despertem. Aquest any hem treballat el concepte de perseverança, i jo crec que aquest és un concepte, és un valor, que es podria aplicar perfectament a tota l'obra de Joan Vinyoli, del qual heu fet un espectacle realment memorable. I dic que ho és perquè Vinyoli va ser un home que de ben jovenet ell va tenir molt clar que volia escriure i que s'hi volia dedicar tota la vida. I per ell escriure, i escriure concretament poesia, és una cosa que el va ocupar tota la vida, que el va ocupar fins i tot en moments en què tenia molts dubtes per fer-ho, i això em sembla que és essencial. Vosaltres que esteu estudiant, sou els més petits, els més grans, n'hi ha, lògicament, com tota escola de totes les edats, és molt important que tingueu present que la perseverança a l'hora d'estudiar és molt important, que naturalment n'hi haurà alguns de vosaltres que sereu més espavilats, que tindreu més inclinació cap a les matemàtiques, n'hi haurà que es decantaran més cap a les lletres o cap al medi o cap a socials, però si no teniu perseverança difícilment podreu reeixir, difícilment podreu aconseguir els vostres objectius. I per tant, em sembla un concepte fonamental. Mireu, Joan Vinyoli, l'últim poema que heu triat en aquest espectacle de dansa i de poesia està molt ben triat, i també felicito les professores que han dissenyat aquesta mena de maridatge entre la dansa i la poesia. Dic que està molt ben triat perquè és l'últim poema que va escriure, o més ben dit, l'últim poema que va publicar Joan Vinyoli. Forma part d'un llibre, Passeig d'aniversari. Ara amb la Marta parlàvem, jo vaig descobrir-lo, aquest senyor, l'any 84, pràcticament a 70 anys. I és un poema que comença dient, ja ho heu sentit, tot és un hivern àrid. El poeta, o aquell jo que ens parla en aquest poema, diu, escolta'm, això pinta molt malament. I diu, i només tinc la salamandra dels records que tira bé. La salamandra no vol dir l'amfibi, sinó que vol dir una estufeta. Per tant, pràcticament, quan escrivia aquest poema, aquest poeta, Joan Vinyoli, aquest immens poeta, diu, només tinc els records. El jurat dels 38 Jocs Florals de l'Escola Virolai ha acordat lliure el guardó de la Flor Natural, escrit amb el pseudònim, l'Oreller de l'Omonseny, de l'alumne Adrià Hernández. Valtros de dolces il·lusions que pobleu eix planeta gris, que tal lentament s'esbocina, i desitgeu que un sol incís sigui vostra tenda boirina, que us neguin el mar de decepcions que us transformarà vostra rutina. I doncs, quan obrireu els ulls? Tan tancats els teniu encara per vostres infantils deliris, tenyits de blau marí i grana o de morat del paradís? I doncs, quan pensareu en clar? Quan vegeu que perseguir estels no és un objectiu pas noble, sinó un simple joc de nens, quan no es percebeu el vostre poble? I doncs, quan mirareu enfront? Allà, al fossar, la fossa comuna, on hi resten nostres principis, dels quals renegàreu tot d'una, sense deixar constància en indicis. I doncs, quan serà el moment que desperteu d'eixa letàrgia i vegeu que en el futur, que el futur el forgen tots aquells que lluiten per les següents generacions, així creant l'eterna cadena, la que ens lliurarà dels altres, totes les altres, que ens oprimeixen? Valtros, és hora de fer el pas, és l'hora de despertar. Bon dia, moltes gràcies a tots. I moltes gràcies molt expressament a tots els professors i professores. Gràcies per estar sempre a totes i en tot. Moltes gràcies a les famílies que ens acompanyeu i un cop més ens recolzeu amb la vostra confiança. I molt especialment avui per tots els alumnes, representats ara aquí per la nostra Flor Natural, per l'Adrià. Enhorabona, Adrià. I moltes gràcies, Marta, per estar aquí amb nosaltres. A Virolai, la teva escola. Els alumnes, els antics alumnes, són el nostre llegat més preuat, la nostra raó de ser.
Els Jocs Florals són la festa per excel·lència de l'expressió a l'escola. La voluntat de la nostra escola ha estat sempre la vivència de la nostra llengua i de les tradicions del nostre país des d'una vessant oberta i integradora. A l'escola ens cal treballar per fer alumnes competents en l'àmbit de l'expressió, que sàpiguen expressar les seves idees, els seus sentiments, que sàpiguen jugar amb les seves paraules. I aquest any, això ho hem volgut vivenciar amb la poesia. La poesia és cor i sentiment, i també intel·lecte, llengua, paraula. I com en tots els actes creatius, esforç i perseverança, com ens ha dit el Jordi. Com diu en Joan Vinyoli, cal deixar-se envair per la poesia. Moltes gràcies a tots.